Som una orquestra molt particular, som una orquestra privada, és un cas molt atípic dintre tota Espanya, en el sentit que són els músics els propietaris de l'orquestra, per tant són els propietaris del seu destí d'alguna manera. Aquesta orquestra és privada, que és un model molt important, model jo crec que de futur, i això fa que també els músics són molt participatius. Lo que me ha gustado el lado humano. Son los propietarios, son los músicos, es una creación de ellos. Si això no fos possible, jo dubto molt que l'orquestra hagués sobreviscut aquests 25 anys. 1, 2, 3. Avui ens hem colat als assajos de la Simfònica dirigits pel també virtuós violinista Gilles Appap. Volem saber com es prepara un concert, quins instruments hi intervenen en aquest cas i quin estil de música interpretaran. We'll play some classical music. I think I'm going to start playing the program by playing something by Bach, because I love the music of Bach. And so that's... And then probably play some gypsy music. I'm play some what we call fiddling music. You know, yeah, sure. Normalment preparem els programes en 5 sessions i les fem normalment de treball de conjunt. El més bàsic és quan necessita una orquestra un director, quan hi ha canvis. Els canvis que és de dinàmica, més fort, més piano, més ràpid, més lent, perquè som un grup gran, aleshores no podem decidir individualment. Després, normalment les orquestres s'han desenvolupat també en sentit d'escoltar-se entre ells mateixos, que és el més important per a un músic. Aquesta viola meva, estic molt, molt content amb ella, és una viola d'en David Baguer, un gran luthier d'aquí de Barcelona, i la tinc des de l'any 2001. Aquesta val 20.000 euros. És un instrument del 1954, un autor, un luthier romano. Les cuerdas, les llaves, el puente, està l'alma, que tu tienes que saber que no suman, nosotros humanos tenemos un alma, el instrumento también. Y varia también base a quien lo toca. El violoncel consta d'un cos, que és l'instrument, que podria parlar més en detall per ser massa llarg, i una pica al peu que va ser inventada per un francès que diu Jean Servais al segle XVIII. Recordo que imagina el terra, per evitar d'aguantar el violoncel amb les cames, té 4 cordes, el pont, aquí tenim l'arc, i amb l'arc freguen la corda, la fem vibrar, la vibració es transmet al pont, que és una fusta molt lleugera. Aquesta vibració es transmet una peça molt important dins del violoncel, que és l'ànima. Aquesta peça vibra, la vibració resona en tot el cos de l'instrument i surt projectada per aquesta fusta més dura a través d'aquesta fusta més tendra i sona. Ja al concert, els músics reben els primers aplaudiments, però el seu camí professional són tot flors i violes, és una professió ben remunerada, i ara que ja sabem que els instruments tenen ànima, com s'alimenta la dels músics? És aconsellable tocar una mica cada dia, sí, i anar sempre millorant, buscant que els aspectes de la teva personalitat musical es vagin desenvolupant. He empezado a los 5 años y horas, cuando trabajo unas 2 horas y cuando no, 5, 6. Això demana també unes hores, no és una feina com les altres, això demana també una preparació també aquí a casa, i a part també perquè és una orquestra d'un pressupost baix i per tant els sous no sou prou adients, també obliga que els altres músics busquin altres feines. Perquè nosaltres ara diguem, veiem molta gent jove, músics joves, que han estat a l'ESMUC, que han tingut, diguem, ja moltes més infraestructures pedagògiques per ser músics, i que potser els hi falta aquest plus de que ser músic és quelcom més que això, que és una cosa molt vocacional, que requereix uns sacrificis, que requereix una voluntat de ser-hi. Si vols fer-te ric, és millor o ser molt, molt, molt bo, o dedicar-te a una altra cosa.